A ritme de batucades, centenars de persones han sortit aquest diumenge al carrer per viure una nova edició de la Fira Botiga al carrer de la Garriga. Després de l'anul·lació de l'any passat, la SIC, l'Agrupació de Serveis i Comerciants del municipi, ha pogut recuperar aquest acte amb algunes limitacions degut a la Covid-19. Una trentena d'establiments han posat a la venda els seus productes des de la zona de la biblioteca passant per la plaça de Can Dax i la de Santa Isabel. Calçat, roba i complements són només tres exemples de la varietat d'articles que s'han pogut comprar. També empreses de serveis han pogut promocionar-se. La fira ha inclòs també un sorteig de productes i vals de regal dels establiments participants. L'activitat ha durat només al matí, a diferència d'altres anys que s'allargava durant tot el dia.